davant Cala d'Hort, allà on sa mar toca cel, s'aixeca es vedrà. I conta sa gent d'Eivissa que entre ses roques i ses coves hi vivia un gegant. Hi havia dos germans, en Joan i també en Toni. Un dia son pare va caure malalt i no trobaven remei. Sa curandera des poble va dir: només es fonoll marí es vedrà, pot tornar-li sa salut. Es vedrà, es vedrà. Guarda secrets dins sa mar. Es vedrà. I una història per contar. Van agafar una barca i partiren cap a es vedrà, però el gegant els va trobar i en Toni va capturar. En Joan li va ordenar cada dia madurar els pops, o ton germà pagarà. Un dia en Joan va pensar: això ho hem d'acabar. Va posar bugamarins dins els pops que va pescar. El gegant se'ls va menjar i un gran mal de panxa li va arribar. Quan el gegant va quedar dormit, varen aprofitar, li fermaren els peus i el fonoll varen agafar. Cap a sa barca varen córrer i pogueren escapar. Diuen que el gegant mai més no va tornar i son pare ben aviat se va poder curar. I encara avui a Eivissa, quan miren cap a es vedrà, recorden aquella història que sa mar va guardar.